mort, c'est bon, je suis en vie. Le chaos du montage. Ara som al cim del Machu Picchu, acabem de veure a baix les runes i el Huayna Picchu. Estem a 3.100 metres i després de pujar al Huayna Picchu ara hem pujat a aquest cim. Aquí el Machu Picchu amb detall, fora de veure la textura que està comint dos de l'aire, amb les llums de la tarda tot canvia de color. Demà pujarem a dalt d'aquest cim, al Putukusi, on també hi ha unes vistes panoràmiques de tot el Machu Picchu, el cim del Huayna Picchu i el cim del Machu Picchu. It's always a